Sánchez. Bona nit a tothom. A continuació se farà la trobada de les xiques embaladores, con un bar o vario. Demanaríem a tota la gent que deixen treballar les xiques, que siguin les que embolen i que no les paguessin en el moment de la trobada. Espero que no ajudar-les, poden ajudar en estirar la corda. En estirar la corda no hi ha cap problema, però al moment d'embolar que les deixen en elles. Si en algun cas se tiene que ayudar a ficar els puestos, los ayudaríem los de la peña amb la Víctor Go. Sí que ja ha quedat clar i tenim que pensar que bé i que siguin bones a provar. Gràcies a tothom. Sí, sí, aquí hi ha un que no vol conduir. Tireu! Treu la plaça que no està bé. Darrere surt. Sí, li treu. Después quan sortirem el de Somer...
que se nos iba salchicha. Sácate allí, Pepe. ¡Wow! Perquè s'ha prohibit. ¡Ay, torre! A l'estadi de Calafell s'ha prohibit. Que està prohibit, a veure, la medicina.